Bé, eh, des dels Consells i els Governs va aprovar unes subvencions a traspàs a, a l'Ajuntament de 500.000 euros, de quasi uns 500.000 euros, allà on hi ha de part el Consell i el Govern i l'Ajuntament posaven un 33% dels dobbes, de no? De la, part, de la part proporcional de 33% i des de l'Ajuntament vàrem apostar doncs, per dotar, per exemple, el que és la comissaria de policia de platges solar perquè sigui autosuficient, eh, que que consumes energia que ja que molts donits les platges i a més de si, si molt no sobra, pues aporta la a la xarxa de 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 lo, de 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 o, de S, o de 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 també hi ha un 280 faroles de ja la millor, des carrer Vina Canella, Napanyal, eh uh, Vinya del Mar, ja Joan Joan no perdona, Joan Cervera Xamps, uh, després Sant Corp, allà on hi ha aquestes 280 faroles i totes passaran a Dalets, eh, uh, i a la Plaça Mallorca també. I després també ara de setmana han començat a tramitar una subvenció també per dotar de sparking, de del pàrquing de que del esportiu de tapar-lo tots els aparcaments amb en... en... unes marquesines de plaques solars per enxufar perquè se... també és, que és el que esportiu també pues, si ja és ja diu ja, autosuficient uh, s'està fent molta feina amb això surten moltes subvencions nosaltres mos, mos adherim a totes les que surten i esperem que en un parell d'anys pues, tinguem bastant de... de, de d'aquestes, que, que, que els nostres edificis i tot això s'abastesquin d'aquesta energia solar.